Quan jo era jove, la gent no en tirava tant de plàstics. Padre Coqui, és que el plàstic va començar a fabricar-se quan vostè era molt petit, a mitjans del segle XX. Des de llavors, se n'han fabricat uns 8.000 milions de tones. Més d'una tona de plàstic per habitant del planeta. Mira! Avui, el plàstic és a tot arreu. La meva roba està feta de plàstic? En part sí, Makoki. I les ulleres que portes, les sabates, la gorra, els auriculars, el mòbil... Fan servir plàstic per embolcallar els aliments, a la construcció d'habitatges, els cotxes, els telèfons... A tot arreu hi ha plàstic per tot, per tot. Els raspalls de dents, els bastonets de les orelles, la càmera, la pantalla on ens veuen els infocaires... Gairebé tot està fet en plàstic. Sabeu d'on ve el plàstic? L'ingredient principal de quasi tots els plàstics és el petroli. A principis del segle XX es va crear el primer plàstic fet amb combustibles fòssils. Es modelava en calor i en refredar-se s'enduria per convertir-se en la carcassa d'una ràdio o d'un telèfon. Bro, com us hi cabia un telèfon tan gros a la butxaca dels pantalons? Per vendre més plàstic, les petroleres, les principals fabricants de plàstic, van dir que es podia reutilitzar. Avui sabem que només se'n recicla una part. El plàstic s'ha convertit en un dels contaminants més importants, que pot trigar entre 100 i 1.000 anys a desaparèixer. Gairebé la meitat del plàstic que es fabrica té un sol ús i serveix per embolicar aliments o envasos que s'usen un sol cop. 8 milions de tones acaben cada any als oceans, on s'han format illes descomunals de plàstic. Tot i això, el plàstic és superimportant per l'educació, la medicina, la comunicació i la vida en general. Però ja s'està investigant per trobar alternatives més sostenibles i que no contaminin tant. Mentre això no arriba, cal utilitzar-ne cada cop menys. Per anar a comprar, per exemple, podeu fer servir bosses de tela. Mira, Tete, m'he fet un mal lliure. Aquest lot no té remei. Hola? Hola? Operadora? Operadora?